Avui al Vallès Educa. Iniciarem el programa a Badia del Vallès per fer una aproximació al programa L'Èxit que impulsa la Fundació Jaume Bofill i que té com a objectiu millorar la comprensió lectora per ajudar els infants en els seus aprenentatges escolars. Per fer-ho, visitem la biblioteca Vicente Alexandre. Acabarem el programa d'avui a Granollers per fer un reportatge en profunditat sobre l'escola Pere Anton i conèixer el seu projecte educatiu que té com a eix central i transversal la música. Veurem com treballen i com cada grup compta amb la seva pròpia Big Band amb la que fan concerts durant tot el curs. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a la Biblioteca Vicente Alexandre de Badia del Vallès per fer una aproximació al projecte L'Èxit que vincula la comprensió lectora amb l'èxit escolar. Impulsat per la Fundació Jaume Bofill, l'objectiu de L'Èxit és assolir una bona comprensió de la lectura per facilitar els aprenentatges escolars de l'infant. L'Èxit és un programa que té per objectiu millorar la comprensió lectora dels infants per garantir una mica l'èxit educatiu. És un programa que funciona amb voluntariat i bàsicament és això, és fomentar el gust, per una banda el gust per la lectura i per l'altra millorar la comprensió lectora dels infants que participen. S'està fent actualment a la biblioteca del municipi i participen infants de quart de primària amb una persona voluntària que durant una hora s'assenten, trien un llibre, que pot ser un que porten ells o un que busquen a la biblioteca, i llegeixen. I el voluntari doncs, parla una mica sobre el que han entès i ho han entès. Nosaltres, bueno, ve el Víctor i aleshores anem a escollir un llibre, si no és que el porta de casa, perquè de vegades vol continuar llegint un llibre que ell està llegint a casa. I bueno, entrem a la sala i comencem a llegir. Anem canviant de llibre, si ja no li ve de gust continuar amb aquest, doncs canviem i anem fent. Aquest és el quart any que Badia del Vallès desenvolupa el programa L'Èxit. El projecte ha anat evolucionant i ha deixat de fer-se a les escoles per dur-se a terme a la biblioteca, on els voluntaris i els infants que participen tenen més informació. I és que l'activitat de L'Èxit no consisteix en fer una lectura individual o de qualsevol manera. Els nens i nenes llegeixen en veu alta i sovint els voluntaris fan preguntes per assegurar que s'està comprenent el que s'està llegint. A més, sovint es realitzen recerques d'informació o del significat de paraules que no s'entenen. Va començar fent-se a una escola i és el segon curs que es fa aquí a la biblioteca. Llavors, els nens venen acompanyats de les seves famílies i es troben aquí a la biblioteca directament amb el seu voluntari i ja directament doncs, entren a la sala de polivalent. Normalment el que acostumo a fer és anar intercalant la lectura. Per tant, és una forma de tenir el nen atent a la lectura i després normalment també tinc el costum de preguntar-li, a veure, explica'm què ha passat ara a la història, si era una història o si era qualsevol cosa que estem fent, doncs, normalment li pregunto i ell m'explica el que estaven fent o què havia passat aleshores en aquell tros de història. L'activitat consisteix a que el nen faci una lectura el més atractiva possible sobre algun tema que a ell li agrada o que ell tingui molt interès. Llavors, depèn del que ell tria, tu el vas coneixent i potser tu li proposes altres coses que potser amb ell li aniran més bé, perquè li obriran més horitzons. Les sessions són, podríem dir, a mida. O sigui, cada nen i cada voluntari planteja la sessió una mica en funció de la casuística pròpia de cada infant. Però, bueno, bàsicament és una lectura acompanyada per l'adult. Llavors és l'adult el que en funció de l'entonació, del tipus de paraula, doncs detecta aquestes mancances a l'hora de la comprensió i sí que sovint potser utilitzen doncs, el diccionari. Això és de vidre. Sí, bueno, aquest pot ser de vidre o plàstic. No, sembla que sigui plàstic. Però una claraboia és això. Vale. O una llanterna, també. Però com que és molt gran, podria ser una llanterna. La Fundació Bofill impulsa el programa L'Èxit a molts municipis tant del Vallès Oriental com del Vallès Occidental. Amb el projecte, no solament s'està ajudant els infants a millorar la seva comprensió lectora i, per tant, a avançar en els seus aprenentatges, sinó també s'ajuda a que els infants tinguin gust per la lectura. Aquest aspecte és molt important per al desenvolupament educatiu d'un infant. Tres robots es van girar cap a que ja veu família.
La lectura és important per qualsevol persona, pel desenvolupament personal de cadascuna de les persones, per tal de fomentar un esperit crític, i en el cas dels infants, doncs, perquè és molt important per generar tot el tema d'un esperit crític per una banda i tot el tema del desenvolupament personal i educatiu del nen. Jo penso que és una activitat per al nen que d'ell ja té ganes, no se li pot obligar, perquè la lectura és molt difícil si s'obliga. S'ha d'anar aprenent amb gust, poquet a poquet, perquè obligar costa molt. Els nanos que vinguin moltes vegades no tenen un entorn que hi hagi molta lectura. Llavors, clar, els models que hi ha potser no són de persones molt lectores, i llavors el que s'intenta més és que els nanos vegin que mirant models ho disfrutin. No? I aquesta seria la idea del gust, no? Disfrutar del que et dona tu la lectura com a persona. El conte, cadascú pot triar un llibre. Els nens agafen els seus llibres ben fort i... Perquè el programa L'Èxit funcioni, és clau la participació dels voluntaris. Ells són el motor principal de l'activitat. La tasca més important del voluntari és acompanyar la lectura d'un infant, ajudar-lo a gaudir de la lectura i, d'alguna manera, esdevenir un referent lector. A més, els voluntaris i els infants creen una sèrie de vincles que ajuda a avançar en el treball setmanal que es realitza en L'Èxit. Aquest programa és molt important als voluntaris, perquè de fet són el puntal perquè funcioni. Si no hi ha voluntaris no es pot tirar endavant. Llavors va buscar voluntaris de persones que tinguin nivell i entenguin el català. Llavors es van anar als instituts amb xavals de batxillerat, es van anar al Servei Local de Català, a la biblioteca també s'ha fet difusió, s'ha anat fent difusió per tot Badia, perquè qui estigués interessat vinguessin a apuntar-se. Jo sóc mestra que m'he jubilat fa uns quants anys i la veritat és que l'activitat d'estar en contacte amb els nens i la possibilitat de poder ajudar, encara que sigui una miqueta, m'interessava molt i ho buscava. Llavors, durant el primer any que em vaig jubilar vaig buscar algun tipus de voluntariat que no sabia el què i això em va engrescar molt perquè el projecte m'agrada moltíssim. La garcita blanca, que és això, i el mico, i després... I el kung fu, el panda. El kung fu és un art marcial. Bueno, jo me'n vaig assabentar, a part de per lletreros, que sempre normalment posen per tot arreu, al Centre de Normalització Lingüística, jo vaig fer-hi fa temps el C de català, el nivell C, i per la Teresa, que és la noia que està allà, m'ho va explicar i em va semblar una molt bona idea per fer-ho, no ho havia fet mai, i la veritat és que és supergratificant. Els voluntaris, la feina que fan és extraordinària en aquest sentit, no? Jo, quan arriben els voluntaris, i el que tu dius, no? Que fan la feina sense esperar res més a canvi que l'evolució que poden veure en el nen, per mi és, bueno, un moment com màgic, no? En el sentit de dir que encara hi ha gent, no? que dedica el seu temps personal a d'altres persones, i en aquest cas amb nens, no? Que no deixa de ser el futur. El fet d'estar llegint amb un nen o saber que estàs ajudant amb un nen sense rebre material, no? Perquè sembla que en aquest món d'ara sempre fem una cosa per rebre un altre material, no? I jo amb això que ell em dona, la satisfacció aquesta, la veritat és que m'omple moltíssim i jo marxo a casa supercontenta. Segur que li van enganyar la mà amb enganyar un tros. La cama amb un tros de fusta. Sens dubte, la lectura és una part fonamental en el desenvolupament educatiu dels infants. Gràcies al programa L'Èxit de la Fundació Jaume Bofill, a les biblioteques i als voluntaris, molts infants reben un cop de mà per avançar en els seus aprenentatges. Tanquem el programa d'avui visitant l'escola Pere Anton de Granollers per conèixer el seu projecte educatiu que té com a eix de treball la música. Treballar amb la música respon a l'impuls de l'Ajuntament de dotar els centres del municipi d'un projecte educatiu singular i, en el cas del Pere Anton, es va pensar que d'aquesta forma s'aconseguiria fer una escola integradora. Aquest projecte
una mica no l'hem escollit nosaltres, sí que ens va bé i que hi creiem profundament, però arrel doncs, una mica de la necessitat educativa que hi havia a Granollers i de la diversitat d'escoles, des de l'Ajuntament de Granollers es creia amb la necessitat que les escoles s'havien de singularitzar. I es va pensar doncs, que l'escola Pere Anton, per l'ubicació, per la tipologia de famílies que hi havia, doncs, la música era una bona eina per singularitzar-la. No? Els orígens d'aquest projecte es deuen a diversos factors. D'entrada, es volia que aquesta escola, concretament l'escola Pere Anton de Granollers, tingués un projecte singular per atreure a gent de la ciutat a que vingués a l'escola pel projecte. Val? Llavors es va pensar en que fos un projecte de música, degut a que no hi havia cap escola a Granollers que tingués un projecte similar, i que podia ser un projecte integrador per l'escola, el fet de treballar la música. Aquí a l'escola es va apostar per buscar un projecte singular que motivés i que donés vida a tots els aprenentatges. I la música, com que és un interdisciplinar, abarca qualsevol àrea, va dir que seria un bon motiu. Després es van començar a pensar els mecanismes i les necessitats i a qui podien anar a buscar per tirar endavant aquest projecte. Pensem que la música és un llenguatge universal i que arriba a tothom a través, jo sempre dic, directament per la vena. No? És un llenguatge que no cal explicar-lo, que ens entra a partir de les emocions, a partir del que sentim. No? I després a nosaltres ens ajuda una mica a ser el fil conductor de tot el procés educatiu dels nostres alumnes. És com l'eix transversal, no? Doraemon! Molt bé! El picarol del gat a la campana del Doraemon. L'escoltem? Sí. Els nens i nenes de l'escola Pere Anton tenen moltes matèries relacionades amb el món de la música i aprenen a tocar instruments poc habituals als centres educatius de primària. Des de l'equip docent de l'escola es considera que la música és un eix educatiu perfecte per la formació en competències bàsiques de l'infant. Quina campana et sembla que he tocat? Agafa-la, toca-la. Sí! Molt bé! S'ha demostrat en molts estudis i crec que això està més que vist que la música és un eix que pot unir moltes assignatures, molts coneixements. O sigui, ens pot servir per tractar temes de coneixement del medi, de matemàtiques, de llengua sobretot, de història social, de història natural. I el que fa és això, pot unir tots aquests coneixements en una mateixa classe. Pensem que la música és un instrument, és un recurs que ens permet treballar les competències bàsiques en tots els sentits. Per què? Doncs perquè és una cosa que ens entra a través de les orelles, però que ens connecta directament amb el nostre cos i, a més, ens provoca emocions. Jo sempre he estat convençuda que amb la música es pot treballar tot. La música són matemàtiques, la música pot ser educació física, evidentment és medi, és català, són llengües, és que no hi ha cap disciplina curricular que a través de la música no es treballi. Després, què m'ha fet evidenciar estar al Pere Anton? Doncs que a més de que els meus nens estan fent de músics, tot això a l'aula reverteix, i és que és veritat, ho veus. És una escola que té un projecte de música, val? O sigui que dintre del que seria una escola de primària, hi ha un projecte de música, de manera que els nens fan més hores de música del que és normal o habitual en una escola de primària. I dintre d'aquestes hores de música, on hi ha dansa, on hi ha cant coral, també hi ha instrument i, a més, hi ha formació de big band. Classes de trombó, de guitarra, bateria o cant coral són algunes de les matèries que cursen els alumnes del Pere Anton de Granollers. Aquesta quantitat d'hores de música i tanta varietat d'instruments requereix una gran quantitat d'especialistes. Fes un sol llarg. Agafa una mica més d'embocadura. El projecte de l'escola es troba sota el paraigües del projecte Carles Riera, que permet incorporar tota aquesta quantitat de mestres i que provoca la creació de pràcticament dos claustres. Perquè tot funcioni bé, la clau és la coordinació entre tots els professionals educatius.
tenim una big band i hi ha un mestre de bateria, un mestre de baix, un mestre de saxo. Això vol dir un equip de mestres que està, és paral·lel a l'equip de primària, diguem-ne. I això a nivell econòmic, doncs clar, també és un cost. En aquí el que es va fer va ser aprofitar un projecte que hi havia a Granollers i que encara hi és, que és el projecte Carles Riera. El projecte Carles Riera va néixer doncs, a la ciutat de Granollers patrocinat per la Caixa i una mica perquè les activitats de música a Granollers es poguessin dur a terme. No? Nosaltres, aquest projecte està relacionat, tenim un conveni amb l'Escola de Música Josep Maria Ruera d'aquí Granollers, que és l'Escola de Música Municipal, i una mica doncs, aquest projecte ens permet tenir aquest professorat que ve a fer classes d'instrument. Nosaltres aquí a l'escola funcionem amb una comissió musical que ens reunim un cop a la setmana i ens reunim, diguéssim, els especialistes de música, l'especialista de dansa i el mestre que porta la Big Band. I ens coordinem tot el tema d'espectacles, tot el tema de concerts que fem per la ciutat, tot això ho tenim dia a dia, anem coordinant. A veure, fan moltes forces hores de música i a nivell individual tothom té un instrument de Big Band assignat. És a dir, secció vents, amb clarinets, saxos, trompetes, trombons, secció rítmica amb la bateria, les congues, i després el piano també, i baix i guitarra. Aquestes serien doncs, els instruments bàsics. Un, dos, tres i... Llavors, en aquest cas, l'equip d'aquesta escola, a més de tenir doncs, mestres especialistes en infantil, en primària, doncs, també té mestres d'instrument. Llavors, doncs, quan hi ha claustre, doncs, a l'hora de posar notes ens trobem tots, a l'hora de programar hi ha un equip directiu, hi ha un equip de coordinació musical, on hi ha membres dels dos equips, o sigui, és un treball d'equip, és qüestió de coordinar-se. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Pels mestres de l'escola Pere Anton, la música és una eina excel·lent per estudiar totes les matèries curriculars. Però, a més, el projecte els ajuda a desenvolupar una educació emocional molt profitosa per als seus nens i nenes. Els sentiments, l'emoció, la motivació, el gust per aprendre o el treball en equip de les Big Bands són aspectes que milloren molt i afavoreixen el desenvolupament educatiu dels infants. La música és un element que és un element transversal, que és un element que, bé, això de transversal, a veure, què vol dir? Doncs que toca molts aspectes del que seria l'educació. Des de l'educació artística, evidentment, l'expressió, el compartir, el treball d'equip, fins i tot el treball matemàtic. Penseu que el llenguatge musical i el solfeig és matemàtica aplicada. Nosaltres la música ens dona tot aquest sentit. Eh? Ens ajuda a treballar les emocions, ens ajuda a treballar el pensament lògic, ens ajuda a estructurar-nos en un espai-temps, ens ajuda a treballar molt les matemàtiques, és un llenguatge i per tant ens arriba per poder estructurar el que és el llenguatge parlat i ens permet comunicar-nos, perquè quan fem
en un concert, pugem dalt de l'escenari, el que fem és treball d'expressió, necessitem conèixer el vocabulari quan treballem les cançons. Per exemple, en el meu cas, que tinc els nens a segon, que és el punt on comencen a tocar instrument individual i comencen amb la Big Band. Clar, la il·lusió per començar a segon, perquè se'ls ha adjudicat un instrument, de fer classes amb uns mestres, de tocar junts, aquest punt de començar segon és una il·lusió extrema. Després tu reps un grup que està entusiasmat en venir a l'escola i que tot aquest treball que es fa a la Big Band, de cohesió de grup, de valors, de ganes de treballar, de fer, es transmet a totes les altres assignatures. Sí, tot el tema aquest de treballar en equip es veu molt, sobretot quan fem assignatures de dansa, de coral i de Big Band, que realment es treballa per un fi comú. Si s'ha de fer una dansa, una coreografia, tots alhora ens hem de posar d'acord. En una Big Band és obvi. Si tothom ha de tocar una peça, han d'anar tots amb la mateixa pulsació, tots mirant el director, escoltant-se entre ells, i el cant coral també. O sigui, el cant coral representa uns valors de respecte, d'escolta als altres, molt, molt importants per nosaltres. Com ja hem vist i comentat, un dels aspectes més cridaners del projecte de música de l'Escola Pere Anton de Granollers és que cada grup classe forma la seva pròpia Big Band. Aquesta matèria ajuda bàsicament en dos aspectes. D'una banda, es potencia el treball en equip i la cohesió, i de l'altra, li dona sentit a tots els aprenentatges musicals que es fan a l'escola, ja que les Big Bands fan concerts i recitals al llarg de tot el curs. Un do, els trombons un si bemoll, i els saxos un sol, i els clarinets un silenci. Nosaltres, quan vam començar el projecte, ens decantàvem al principi cap a crear una orquestra de corda i una orquestra de vent. Però quan vam veure la tipologia d'alumnat, el tipus de música que anàvem a generar, que potser doncs, ens hagués poguéssim fet treballat una mica més la música clàssica, vam escollir aquest tipus de formació perquè pensàvem que podíem treballar com una música més actual, que ens permetien aquests instruments acostar-nos al jazz, al pop, al rock, i que per tant era una música que tots els nens havien sentit alguna vegada o els hi podia recordar alguna cosa, no? I que podíem estar més a prop. El profit educatiu de tocar amb una Big Band és molt ampli. O sigui, jo penso que hi ha molts aspectes que són reforçats pel fet de tocar amb una Big Band. D'entrada, els nens del grup classe, cada grup classe forma una orquestra, forma una Big Band. Sí? De manera que estan fent un treball col·lectiu amb alumnes que són companys de classe, que això a nivell, doncs hi ha molts aspectes de l'educació que són importants, però pel tema de la cohesió de grup, pel tema de saber escoltar, pel tema de saber esperar, pel tema del treball en equip. Per què fer música si no la pots ensenyar? O sigui, quan estàs cantant una cançó, quan estàs tocant una peça, el més interessant és poder-la sortir a tocar, poder ensenyar-la. Si jo estic fent una feina a l'escola, està molt bé que la faci, però el resultat final és quan surts al carrer, quan te puges d'un escenari i aquesta música la toques. Els nens veuen una finalitat. O sigui, per què fem música? Perquè ens escoltin. Fer música per tu mateix és molt interessant, però en els nens, quan els hi dius... Jo m'hi trobo, eh? Moltes vegades a Can Coral ensenyes una cançó i et diuen i aquesta on la cantarem? No? Perquè és... Per què ho fem, això? Per què ho fem? A qui va dirigit, no? I té un sentit per ells, i és com molt important. És, jo diria que imprescindible. Si nosaltres ens dediquéssim a fer classe d'instrument i les Big Bands del nostre centre toquessin només en el centre, tindria un sentit, que no és el que volem que tingui nosaltres. Nosaltres volem que tota aquesta vivència i tot aquest aprenentatge que nosaltres fem després pugui sortir, que els nens li trobin sentit. Aquest any, l'Escola Pere Anton estrena un nou grup de Big Band d'exalumnes. Aquesta continuïtat reflexa que el treball amb la música està, mica en mica, traspassant les parets del propi centre i, en definitiva, es consolida com un projecte educatiu de la pròpia ciutat de Granollers.
Nosaltres tenim claríssim que el projecte Pere Antoni és un projecte de ciutat, no és un projecte de l'escola, és un projecte que neix de l'Ajuntament de Granollers, amb la finalitat que ens agradaria poder compartir més el que estem fent amb les altres escoles de Granollers, i el que intentem és sortir al carrer a ensenyar què és allò que estem fent, i sortim per Carnaval, sortim per Nadal, sortim a la que podem, sortim a la plaça, anem a les botigues, intentem explicar què és el que estem fent. I això ens ha donat obertura a l'escola i és molt positiu, perquè la gent ens coneix, perquè veuen com treballem. Això per la ciutat, a més, jo, és això, perquè crec que per la ciutat és molt enriquidor poder tenir una cantera de nens i nenes que puguin d'aquí uns anys poder fer big bands o poder fer grups de jazz, grups de pop, grups de rock. Jo crec que per la ciutat és importantíssim. I si surt el Pere Anton, doncs, millor, millor. Amb bon ritme i bona música, ens acomiadem dels alumnes de l'escola Pere Anton de Granollers, desitjant que gaudeixin de la música i del gust per la seva educació. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.